Hola. Ai, Goku, com t'he trobat a faltar. I jo a tu també, Chichi. Pare? Ja veig que estàs en forma i eres igual de fort que jo. Un moment, Goku. Recorda que només tens un permís de 24 hores, d'acord? Sí, ja ho sé. Ja ens veurem. Gràcies per tot, baba!